Pressionat per l'adversari, es toca cap endarrere, juga per Iniesta, combina cap per ell, juga per Xavi, li torna la pilota, Iniesta envia tot, remata i tot, ta. ¿Cómo juega en ataque este equipo? Això és el Barça, jugada de tiralínies, la màquina de fer futbol. ¡Qué baile! ¡Qué mareo! Li toca enviar cap a juga per Iniesta, té a l'esquerra Xavi, l'ha vist, li envia Xavi, pica Xavi, gol! Ha marcat el senyor Xavi, el senyor Xavi. Showtime Barça, Showtime Barça. Mare meva, quin equip de futbol. Iniesta la remena, supera Maresca, canvia cap a l'esquerra, juga per Titi Henry, centra Titi Henry, gol! Se't posa la pell de gallina. Aquesta lliga només té un propietari. Dani Montesinos de La Sexta. Estás guapo, ¿eh? Sí, ni un ya me he descentrado. Aguanta la presión, aguanta. Sí. No vamos a hacer sangre. Solo vamos a dar el resultado. 2-6. Algo histórico. Gesta histórica ante el Real Madrid. El sueño de cualquier culé. Chapo para el Barça. Un partido que pasa a la historia. El Barça juga des de l'esquerra, Titi Henry per Messi per Titi, pica Titi. Getem Henry, no estem morts, anem cap al títol de Lliga. Allá va Xavi la pone. Salta Puyol, remata Puyol i gol! Per posar en avantatge el líder, per tornar a collonir el Bernabéu. Ja la veig i ja la toco, la Lliga. Calla el Bernabéu! ¡Mira el error! ¡Messi solo delante Casillas! ¡Solo otra vez! ¡Gol! Messi. 1-3, no m'ho puc creure. Un xorreo en tota regla al Bernabéu. ¡Sentencia la Liga el Barça! Xavi li passa la pilota, la jugada es va... No hay fuera de juego, aquí viene el cuarto, chaval. ¡Cántalo conmigo! Clava de nou la bandera, el punyal al cor del madridisme. Más sencillo el quinto del Barça que el tercero del Real Madrid. ¿Y por qué no ahora? Hay falta, aplica ley de la ventaja y aquí lo tienes. Messi, gol. Desperteu, madridistes, saludeu. Y llegó la manita. La maneta. Xorreo el líder, xorreo el Barça al Bernabéu. Visca la mare que us va arribar a parir a tots plegats. Centra i tot, remata Piqué, se li escapa el porter, recupera Piqué, remata Piqué, gol! Passigueu musculers, és com un orgasme. Verlo para creerlo. No una manita, 6. Que s'agenolli el Bernabéu davant l'exhibició del Barça de Guardiola. ¿Dónde están los merengues? ¿Dónde están? Inexplicable. La puta de todos los catalanes. Recapitulem. Opció número 1. ¡Sí, Champions League! Opció número 2. ¡Sí, Copa del Rey! Opció número 3. ¡El Bocasell! Al Zona Zapping volem veure com vius la final de Roma. Connecta't a la web alsesports.cat, entra a l'apartat Jo hi vaig ser i penja el teu vídeo. Comparteix la teva il·lusió, la teva alegria i la teva joia amb nosaltres. Volem veure on veieu el partit, com el seguiu, quines bogeries feu. Esperem les vostres imatges. Ciutadans de Catalunya, ja la tenim aquí! Visca! ¡Y visca! Que Guardiola dijo, no nos han regalado nada durante todo el año, o sea que tampoco hoy nos van a regalar nada. Bueno, pues ayer el Madrid sí. El Madrid se lo puso en bandeja al perder con el Villarreal. Al Barça de Guardiola solo le quedaba eso, ganar sin jugar. Som al 44 i mig. El llançament del córner de Nijat. Tancat, posa la mà i gol! Cap de Vila! Que s'assabenti la gent! Gol del Villarreal! Visca Tàrrega! Ha caigut el segon títol ja és al sac, lligat i amb el llacet. Triplete este año, triplete. Va a pitar, va a sacar y va a pitar.
pero este va a pitar seguro. El Barcelona campeón de Liga. Ahora sí, que corre el champán, que corre el cava, los gin tonic, lo que haga falta. Final! El Barça ja és campió de la Lliga 2008-2009. 23 hores, 48 minuts, el Barça és campió de Lliga. Que sí, que ens la donen ja, tio, que ens la donen ja, tio. Dame-la ja, tio. Aneu obrint el cava, que comenci la festa. Fiesta, qué fantástica, fantástica esta fiesta. Qué fantástica, fantástica esta fiesta. Esta fiesta con amigos y sin ti. Ahora te pido una cosa, para que votas, para esta gente que le ha hecho feliz estos años, que votas. Bueno, no, va, votem, va. N'aprenguin! Després de 2 anys de domini blanc, el Barça ha recuperat l'hegemonia a la Lliga espanyola. Segundo título del Barça en una semana. Lo que de momento es, el doblete. Una temporada pràcticament immaculada, ara només falta la cirereta del pastís. La Champions. Què significaria per a vostè guanyar el triplet Lliga, Copa i Champions? I go home. If we win, I go home. Finish my career. Amb en Guardiola, aquest Barça ens enamora. Ell és, sens dubte, el nou déu de Catalunya. És en Guardiola. I ben aviat t'esperem a Sant Jaume. Volem tornar a sentir a ziga-zaga. Ziga-zaga, ziga-zaga! Zigui! Zaga! El Barça estrenarà oficialment el títol de campió de Lliga aquesta tarda a l'Ono Estadi, on de ben segur li faran el passadís de campió. Surten a la gespa els jugadors del Mallorca. Han de frenar Eto'o ara, Eto'o sortia ja també amb Martí, l'han hagut d'aturar, li han dit espera't. És imminent la sortida dels campions. Els jugadors del Barça surten, trepitja Eto'o al terreny de joc, trepitja. Els campions! I un 10 per l'esportivitat i per les felicitacions dels jugadors del conjunt mallorquinista. Soc una nena super fashion i porto roba per flipar. Tinc tanta classe que a la classe tothom el seure en un costat. Però com que sé que estic tan bona, m'és igual suspendre o aprovar. De moment, Zona Zàping s'acaba, però això només ha fet que començar. Recordeu, dissabte a TV3, Barça-Osasuna, la festa dels bicampions. Nosaltres tornem, esperem que amb el triplet, la setmana que ve. Adeu! Més de 100 anys d'història, més que un sentiment, el blaugrana està dins meu sempre present. Són molts anys d'eufòria, anys de patiments, De victòries, de batecs, de bons moments. I és que som molt més que un club. I és aquest el nostre orgull. Jo porto el Barça, jo porto el Barça, jo porto el Barça dins el meu cor. Jo porto el Barça, jo porto el Barça, jo porto el Barça dins el meu cor. Siamo fuori.